Aquest dissabte, una seixantena de museus de la ciutat i de la seva àrea metropolitana obriran les seves portes de franc des de les 7 de la tarda fins a la 1 de la matinada per celebrar la nit dels museus. En aquesta edició hi participaran una desena de centres més, entre ells la nova seu del Museu del Disseny, Fabra i Coats i el Museu del Futbol Club Barcelona. Ens agradaria que aquesta nit dels museus fos entesa com això, com una invitació a la gent a gaudir del seu patrimoni. El patrimoni no és de la ciutat, evidentment que és de la ciutat, però el patrimoni sobretot és el patrimoni de la gent, és el patrimoni que s'ha anat fent al llarg de molts i molts anys. No? I un dels nostres desitjos és que la gent se'l senti com a propi. No? I si la nit dels museus contribueix a popularitzar aquests centres, jo crec que ja hi haurem guanyat molt. L'any passat 126.000 persones van visitar els museus en aquesta nit màgica, que aquest any coincideix amb la celebració del Dia Internacional dels Museus, que es commemora a 30.000 centres museístics de tot el món. Com en anteriors edicions, la nit dels museus oferirà 6 rutes que agruparan els museus per proximitat per facilitar als ciutadans que puguin visitar diferents equipaments en un sol dia.